Tot a punt a la Pobla de Claramunt per encetar el mes de febrer amb una nova edició de la Fira de la Candelera. Tot i que el gruix d'activitats es viurà durant tot el matí de diumenge, l'edició d'aquest any presenta com a novetat el primer concert musical de la Candelera, organitzat per la Coral La Lira i que celebrarà dissabte al vespre a l'Ateneu Gumersín Bisbal. Diumenge es viurà un matí ple d'activitats, no hi faltaran el mercat d'artesania i alimentació, la missa cantada per part de l'Escola Cantorum en honor a la patrona del municipi i la ballada de sardanes posterior. A més, la fira tindrà tot un seguit d'activitats relacionades amb la festivitat. Hi haurà un taller d'elaboració d'espelmes, un altre de productes de base de romaní i puniol, les històries de la vella Candelera al voltant d'una foguera, els bunyols de la Candelera i molt més. La festa es tancarà dilluns a la tarda amb l'espectacle infantil Caribú, cançons i danses per un món més just.